Doncs això, benvinguts a aquesta sessió que és la número 10 d'aquest curs d'escoles que cuiden, potenciem els valors i el bon tracte. Avui nosaltres tanquem el segon trimestre. Sembla mentida, però ha passat molt ràpid i després d'avui només quedaran 3 sessions. La d'avui és l'última en la que parlem de valors i discriminacions centrades en 2 temes fonamentals, el gènere i la classe social, perquè sovint queden oblidades, sovint jo crec que no s'hi aboca prou atenció, sobretot a la de classe social. El tercer trimestre serà el 6 d'abril, el 4 de maig i el 8 de juny, que són 3 dimecres, també a la mateixa hora. I tancarem aquest curs parlant de pensament crític. Com podem ajudar el nostre alumnat a tenir un pensament crític, com podem a tenir un pensament abstracte i com aquest pensament crític i abstracte pot estar a favor dels valors que facin créixer el nostre alumnat. Sabeu que aquest curs vol ser pràctic, us dona una sèrie de pistes i una sèrie de reptes perquè ho adapteu a la vostra pròpia forma de fer, ho apliqueu, i també sabeu que a l'espai on pengem els vídeos, els àudios i el material extra, doncs hi ha un fòrum optatiu perquè si voleu compartir alguna cosa, i també que tota aquesta informació no és secreta, així que la podeu compartir amb el claustre i amb qui vulgueu. Aquests són els 5 punts que al llarg dels 45 minuts d'avui m'agradaria abordar. Hi ha un apartat molt breu que es titula posar nom al que passa. Després m'agradaria recordar 3 passos fonamentals per implicar el nostre alumnat en un canvi. A partir d'aquí, fer una reflexió sobre construir una identitat positiva, que és molt curta, i el punt número 4 i el número 5 jo crec que aportaran coses concretes i pràctiques per la nostra escola. Afirmaré que l'escola mixta discrimina i afirmaré que nosaltres, sense adonar-nos, sovint construïm una escola mixta i que això genera cert dolor amb el nostre alumnat i que ho podem evitar. I per il·lustrar-ho, doncs, per inspirar-te, posaré una sèrie d'exemples de gènere i una sèrie d'exemples de temes d'ètnia, d'origen, que jo crec que poden ser com a mínim útils, inspiradors, com a mínim inspiradors. Posar nom al que passa. Ja ho dèiem a les 2 sessions anteriors. Hem de treure de davant dels ulls del nostre alumnat, parèntesi, però abans l'hem de treure dels nostres ulls, la idea de que vivim en una societat molt igualitària. La nostra societat té una col·lecció de desigualtats i si no ens traiem aquest vel que ens impedeix veure-ho, el que farem és que nosaltres potenciarem aquestes desigualtats sense adonar-nos. En temes de classe social i de gènere, per la qual cosa, un propòsit fonamental de l'escola és plantejar el problema, fer que el nostre alumnat, no importa l'edat, se n'adoni de que les coses al món es poden millorar i que nosaltres podem fer coses. Podem fer coses a la nostra classe per cuidar-nos, podem fer coses amb la nostra família per sensibilitzar-la i segurament quan siguem grans tindrem possibilitat d'influir a la nostra societat. D'aquesta manera, l'escola es converteix en una eina de transformació. Perquè si l'escola es planteja el problema de la desigualtat, és part de la solució. Si ho ignora, ho eternitza i és còmplice. Jo deia a la sessió anterior, si no m'equivoco, que hi ha escoles abans, gairebé totes les escoles eren igualitàries. Tothom rebia el mateix tracte, la qual cosa implicava una gran injustícia. Actualment estem en una escola de l'equitat. Cada nen i cada nena, individualment, rep l'ajuda que necessita. Però ens falta fer un pas a l'escola de l'alliberament.
És a dir, una escola que es plantegi no només les necessitats individuals del nostre alumnat, sinó que entengui quins són els obstacles, les dificultats, les injustícies que hi ha al món. I això jo crec que és molt més important ara que fa 5 anys. Actualment, i és una xifra que està pujant, el 25% del nostre alumnat està per sota del nivell de la pobresa. El 25% és un de cada 4. Es calcula que en els propers 2 anys, possiblement ens aproximarem al 30. Quan un infant està per sota del nivell de la pobresa, o l'escola li dona eines per interpretar què li està passant, o si no, nosaltres, sense voler, li estarem oferint una escola que no és la que necessita. Una escola que no respon a la seva visió del món. Una escola que, jo què sé, com fa uns anys va haver a les proves de competències bàsiques un problema que deia estic jugant amb la Nintendo i no sé què i no sé què. Doncs els nens que no tenien Nintendo no sabien de què estàvem parlant. Així que és possible que d'aquí un cert temps el nostre currículum, si no el plantegem, no inclourà tot l'alumnat. I aquí és important que evidenciem què passa, que els animem a posicionar-se, tu què en penses, i que els animem a actuar. Això què implica? I quan diem què implica, vol dir que implica a nosaltres a la classe. No quedar-nos a un nivell macro, sinó això també ho veig en mi, ho veus en tu, ho veus a l'aula. I si ho veus, què vols fer per canviar-ho? Quins valors et criden per transformar això? I concretament, què faràs? Què pots fer? I aquí hi ha una frase que al llarg del dia d'avui la remarcaré més endavant, al final, perquè em sembla clau. El nostre alumnat ha d'haver decidit quina mena de persona vol ser. Però aquesta no és una pregunta que apareix si nosaltres no la plantegem. És a dir, estic dient que no en un moment, sinó d'una forma bastant habitual, com una mena de pluja fina, podem anar preguntant al nostre alumnat: tu, quina persona vols arribar a ser? Ja ets la persona que vols arribar a ser? Actuar així és la forma d'actuar que tu vols per tu? És així com vols tractar la gent? M'explico? I aquesta em sembla que és una idea senzilla però potent per un motiu molt simple, que això es relaciona amb tot el que vam fer el primer trimestre. Jo no puc tenir valors pel meu alumnat. Jo no puc aprendre pel meu alumnat. Jo no puc decidir pel meu alumnat. Per tant, nosaltres com a docents hem de passar amb ells, amb elles, la responsabilitat de decidir qui són, la responsabilitat de decidir quins valors tenen, la responsabilitat de decidir de quina forma es tracten a si mateixos i als altres. No d'una forma teòrica, d'una forma concreta, pràctica, real. Tinc molt la impressió, i després ho abordarem, que sobretot els infants que tenen més dificultat per integrar-se a l'escola, moltes vegades és que no els hem fet el repte per plantejar-se ells quin nen, quina nena, què volen ells ser a l'escola. I no han pensat què volen ser ells. I si jo no sé qui vull ser, no podré ser-ho de forma conscient a l'escola. Penso, per exemple, en els anys en què jo treballava en una escola, l'últim carrer de Barcelona, el primer carrer de la Mina, on la pràctica totalitat del meu alumnat era gitano, que en realitat la pregunta de què vol dir ser un gitano, què vol dir ser gitana, era una pregunta rellevant. I si jo no era capaç, i durant els primers anys no vaig ser capaç de fer-la, si jo no era capaç de plantejar-la, ells no eren capaços de plantejar-se que com a gitanos tenien lloc en aquesta escola i que per la qual cosa el que calia era decidir que si jo tinc lloc en aquesta escola, quin lloc tinc, com em vull portar,
Què vull fer? Què és el que no vull fer? Poder-ho explicitar per convertir l'escola en un espai comú. Perquè si no, i això em va passar uns quants anys, també ho he de reconèixer, molts anys, ho he de reconèixer, que era el paio fent classes i xocava amb una paret. El nostre alumnat ha de tenir la possibilitat de construir una identitat positiva. El gènere, el cos, no ha de ser el seu destí, però la seva classe social tampoc. El seu origen cultural tampoc. I això significa que ells han de poder dir jo sóc jo. És a dir, jo estic bé. I puc ser català i negre, i puc ser catalana i musulmana, i puc ser català i gitano. Però això implica una pregunta explícita per part vostra. Què vol dir ser gitano? Què vol dir ser català? Què vol dir ser musulmà? Què vol dir ser noia i musulmana? Què vol dir? Perquè això els fa pensar i els obliga a posicionar-se i se n'adonen que l'escola és un espai que t'ajuda. T'ajuda a què? A ser, a construir-te. I t'està transmetent una idea que em sembla fonamental. Jo estic bé. Perquè si no hi ha molts infants que senten que no poden ser catalans i negres, catalans i musulmans, catalans i gitanos, que l'escola no és un espai. Abans d'anar a l'apartat pràctic i de suggerir 4 o 5 coses o 6 que podríem fer des de perspectiva de gènere, des de perspectiva de classe social i segurament obrir el micro i comentar una mica entre tots, encara que si comentem alguna cosa jo crec que aquesta part no l'enregistrarem perquè no cal que sortiu vosaltres enregistrats, doncs a mi m'agradaria fer una reflexió sobre l'escola mixta. Quina és l'escola mixta? Hi ha gent que creu que l'escola mixta és aquella escola on hi ha els nens i les nenes junts, és a dir, el 99% de les escoles de Catalunya, i per tant no ha fet un pas a una escola coeducadora. Per tant, no ha fet encara un pas a una escola de tenir objectius clars, diferents, escrits i avaluables per trencar els estereotips femenins, però també tenir objectius clars, escrits i avaluables per trencar els estereotips dels nois, els estereotips masculins. És a dir, l'escola mixta és aquella que té nens i nenes juntes, però els tracta igual. I jo diré que una escola mixta tracta igual a nois i noies. I diré que una escola mixta no només és una escola de gènere. Una escola mixta tracta igual a gitanos i a paios, a gitanes i a paies. Tracta igual a nens autistes i neurotípics, racialitzats i aborígens, és que no sabia com posar-ho això, a fills o filles d'immigrants o a fills i filles de, entre cometes, catalans de tota la vida. Tracta igual a alumnat heterosexual i cis, és a dir, cis significa que tenen un cos típicament masculí i que es reconeixen com a homes o s'identifiquen com a homes, o que tenen un cos típicament femení, és a dir, amb genitals femenins, i que es reconeixen, s'identifiquen com a dones. Tractem exactament igual a l'alumnat heterosexual i cis que a l'alumnat lesbià, gai, bisexual, transexual, intergènere i més, que no apareixen de cop quan compleixen els 18 anys, sinó que ja estan a les nostres aules quan són petits. És a dir, que igual que hi ha nens a P4 que diuen m'he enamorat de la fulanita i hi ha fulanites que diuen m'he enamorat del menganito, també hi ha nens a P4 que tenen afectivitat cap a nois que tenen afectivitat cap a nois i noies que tenen afectivitat cap a noies o que la tenen cap a ambdós gèneres. Ho dic perquè moltes vegades ens sembla que l'orientació sexual apareixerà quan siguin grans. I a vegades és així, però la gran majoria de les vegades no és així. El que estic dient és que nosaltres tenim una escola mixta. Perdoneu, jo no conec la vostra escola, així que això és tota una teoria. A la millor la vostra escola no. Però en moltes escoles són mixtes. És a dir, tractem igual per no discriminar. Jo només us ho pregunto. Tractem igual?
als nens gitanos que a les nenes gitanes. Tractem igual a les nenes de pares immigrants que als nens de pares immigrants, que als nens o a les nenes de fills de pares catalans o catalanes de tota la vida. I la idea fonamental és que tractar igual els diferents és eternitzar la diferència. El que d'alguna forma estic dient és que el silenci els hi pren poder i des de la seva perspectiva genera una escola inútil. Inútil en el millor dels casos. Opressora tot sovint. Estic dient que un infant que té unes necessitats i no les sent recollides i sent que el tracten com la majoria, però ell no és part d'aquesta majoria, generarà un vincle dèbil amb l'escola, la considerarà poc útil o fins i tot la considerarà que l'oprimeix. No li podrà posar el nom, perquè sovint són petits, però entendrà que aquest no és el seu lloc. Entendrà que aquí hi ha coses que no encaixen. Ho vam dir, i ho remarco, el que passa que avui ho he fet en un marc molt més gran, que ignorar i silenciar les diferències individuals i col·lectives potser sigui oprimir des del privilegi. Em disculpareu que avui estic fent servir un llenguatge tan acadèmic que em fa fàstic. Però bueno, és igual, endavant. Jo us suggeriré, sabeu què passa? Que hi ha coses que a vegades no s'entenen fins que no les vivim en pròpia pell. I aquí m'he atrevit a fer una animalada. No en feu cap cas, no en feu cap cas. No cal que ho feu, però imagineu que ho feu. O fins i tot, si us atreviu, proposeu fer-ho. Si ets dona, fingeix que t'has convertit a l'islam i porta un vel durant una setmana. Ves al col·le, ves al metro, ves amb autobús i observa les mirades de la gent. Estaràs entenent a moltes mares del teu alumnat. Estaràs entenent el que moltes nenes estan suposant o imaginant que viuran. Estaràs vivint en pròpia pell una mirada que possiblement no has viscut. Jo crec que us vaig explicar que una vegada fent una formació a Mallorca vaig trobar una mestra que portava jihad, portava el mocador, jihad, té un altre nom, no me'n recordo. Bueno, no importa. Portava el mocador i li vaig preguntar, has tingut algun problema a l'escola? I em va dir que no. Que al principi les mares havien anat a inspecció per veure si la podien canviar d'escola, però que quan la van conèixer no va tenir cap problema. Així que aquest és un repte bonic. Si ets home, i mestre, et convido que et pintis les ungles o que proposis anar amb faldilla a l'escola una setmana. Explica, per exemple, a l'escola que et divorcies perquè t'has enamorat d'una persona del teu mateix sexe i que et vingui a buscar a l'escola i et doni un petó a la galta. Mantingues la mentida una setmana. Si ets heterosexual, no diguis res, que et delati, fixa't que he posat aquesta paraula, que et delati durant 2 setmanes. No serveix per de res el que estic explicant ara, més que perquè siguem capaços de posar-nos en la pell de persones que no som nosaltres. Perquè molts dels nostres alumnes pateixen una mirada de discriminació, pateixen una mirada de diferència, pateixen una mirada i l'han normalitzada. I nosaltres els mirem igual que si no la patissin. I si no la pateixen, si ells no l'estiguessin patint, nosaltres els podríem parlar com a qualsevol. Però com que la pateixen és imprescindible que la explicitem perquè es puguin defensar. Perquè si no, l'escola no serà una escola útil. És a dir, estic dient, i aquesta és la nostra última sessió de discriminació, gènere i classe social, que han estat 3 al llarg d'aquest trimestre, us estic suggerint que observem les discriminacions a l'escola i també al món. Discriminacions que es poden dividir en actives, de fet i de silenci. Actives, poso un exemple. A un alumne li podem dir
cal que ara facis servir aquest nom de noi que ara t'has buscat? No et podem seguir dient Maria? És una discriminació activa cap a una persona trans. De facto. Us suggereixo que agafeu el vostre... Ai, és que ara amb la... Com es diu ara? Amb la pandèmia, les divisions del pati i tot això es nota molt menys. Però tot i així encara es nota. Us suggereixo que agafeu una fotografia feu un vídeo, una fotografia de com s'utilitzen els patis, de com s'ocupen els espais, i observareu que segurament hi ha un grup de nois minoritari que ocupa la majoria de l'espai. Estem parlant d'una discriminació de fet. Simplement succeeix. I després hi ha discriminacions de silenci. Aquestes són molt fumudes. És a dir, persones que passaran al llarg de tota l'escolaritat i mai hauran tingut un referent. Per exemple, alumnes nostres que són musulmans i mai no, o gairebé mai, hauran sentit parlar de poetes, filòsofs, persones que valguin la pena i que siguin musulmanes. Persones que són gitanes i que no tenen referents. O persones gais, lesbianes, bisexuals, transsexuals. I tot això són minories, si voleu. Però moltes noies a l'escola no hauran tingut referents de dones filòsofes, de dones científiques, més enllà de Madame Curie. I això, de qui no parlem, qui no està representat al currículum, quan jo estic a l'escola i no em puc emmirallar amb ningú, vol dir que potser el qui jo soc no està bé. Però això sempre és mentida. Jo, sigui qui sigui, estic bé. I això significa que una escola mixta, és a dir, una escola que tracta tot el seu alumnat igual, discrimina. I això significa que nosaltres hem de tractar diferent el nostre alumnat. Hem de tractar diferent el nostre alumnat. I aquí permeteu que posi una sèrie d'exemples concrets i una sèrie de reptes. Aquest ja l'he explicat abans, o l'acabo d'explicar. Feu una mirada sobre quin espai ocupen les noies, dic físic, físic, a l'aula i al pati. I evidenciareu, és molt possible que veieu que hi ha una sèrie de desigualtats. I és possible que les noies diguin allò de a mi no m'importa mirar. És mentida. Perquè quan les escoles eren escoles només de noies, les nenes jugaven com a xinxes, es movien per tot arreu. És a dir, és raro que en 30 anys les nenes hagin decidit que el pati no és un lloc per córrer, no és un lloc per jugar físicament. A la millor té a veure en com alguns nois han ocupat l'espai en el qual es corre i s'ocupa, no ho sé, amb pilotes o no hi ha alternatives, i si ocupes aquest espai possiblement tinguis un cop. Però estava parlant de pati, però possiblement valdrà la pena que feu una observació de com s'ocupa l'espai a l'aula també. Quantes vegades parlen uns, quantes vegades parlen uns altres. I un cop que ho tingueu, ho heu observat per evidenciar-ho, ho expliqueu a l'alumnat, que es posicionin a partir dels valors les 3 preguntes, i a partir d'aquí els pregunteu com ho podríem transcendir, què podríem fer. I el repte és que feu una graella objectiva de l'ús del temps i l'espai. Quantes persones parlen i quantes no. I jo he parlat de nois i de noies, però a la millor podeu, com a mínim la part de dins de l'aula la podeu segregar a la millor podeu, si teniu més diversitat, per exemple, si teniu alumnat musulmà, alumnat gitano, alumnat que té unes característiques determinades, observeu si ocupen el mateix espai que els altres o no. I de cop i volta això et donarà una pista molt interessant. Jo a vegades als alumnes els deia que encara que tu no vulguis parlar, has de parlar, perquè si no nosaltres ens perdem la teva riquesa. Si en aquesta classe som 25, tu tens una importància de 1 trencat entre 25.
Per tant, aquell que parlava molt li deia que estava ocupant l'espai dels altres, però aquell que parlava poc li deia que calia que parlés, perquè si no nosaltres no ens enriquíem. I jo convidaria les noies i els nois a que detectessin discriminacions invisibles, a que féssim una llista de formes diferents de com a les persones se les discrimina, de com... I és molt interessant perquè molts infants començaran a veure coses, no començaran a veure coses, començaran a posar nom a coses que veien i com que no tenien nom les patien des del silenci i per tant els feien sentir incòmodes però no es podien defensar. Lo bonic de posar nom o lo poderós de posar nom és que els nostres alumnes es poden defensar. I quan vegin discriminacions, si són escolars, les podrem abordar. Llavors el repte és que les abordeu de la forma com el primer trimestre vam estar explicant. Em passa això, em sento així, necessito tal cosa i és això el que et demano. Però possiblement per nois, que he posat en asterisc perquè no tots els nois cauen al mateix pack, ni totes les noies cauen al mateix pack, però hem de vigilar, per exemple, que alguns nois no sàpiguen tenir cura de les persones. Creguin que ser home és ser machote. Jo recordo la frase d'un nen de 8 anys que deia textualment: a los hombres de verdad no les gustan las cosas bonitas. Que la frase té la seva enjúndia, la frase té potència. Quina visió de la masculinitat tenia? Una visió en la qual els homes no podem tenir cura de la gent, no podem ser tendres, no podem ser amables. I en aquest sentit, ja sé que la pandèmia ho ha impedit, però quan passi i reprendrem de nou el padrinatge, per exemple, o a secundària, parelles de persones de cursos diferents per cuidar-se. I això significarà que amb els nens els haurem de donar moltes més instruccions que a les nenes. Per exemple, padrinatge de lectura. No n'hi ha prou amb venir i seure. Has de preguntar com està, li pots dir que segui sobre els teus genolls, etc, etc, etc. És a dir, li has de donar pistes de com expressarà la tendresa. Perquè si no, molts diuen: hola, anàvem per aquí, no? Vinga, va. I això és un padrí de lectura. És a dir, s'ha d'indicar què fer i com fer-ho. I possiblement hi ha pistes diferents per nois que per noies. Possiblement les noies, la pista que haurien de donar, parèntesis, no totes les noies la necessiten, ja potser aquesta pista la necessita algun noi, però si ho tenim clar, ho explicitarem a la nostra escola, possiblement el padrinatge haurem de dir: escolta, una cosa és que siguis la seva padrina de lectura i l'altra cosa és que quan sortim al pati l'estiguis sobreprotegint. Dóna-li una mica d'aire, aquesta nena, que jugui sola, no és la teva nina. Per tant, aquesta és una pista que em sembla interessant. Una altra, per exemple, des del llenguatge, se m'acudeix demanar als nois que a les redaccions posin molt més sentiments i a les noies que posin moltes més accions. I després llegir, per exemple, les redaccions i intentar endevinar si és una redacció l'ha escrita un noi o l'ha escrita una noia. Perquè si us fixeu, també en la forma d'escriure, que és una forma de reflectir la nostra visió del món, els nois tendeixen a fer redaccions de moltes accions amb molt poca introspecció i molt poca descripció, al contrari de les noies, on moltes de les seves descripcions, els valors i els vincles i els sentiments són centrals. I, per tant, amb els nois hem de potenciar una introspecció i un autoconeixement, una reconciliació amb les pròpies emocions, que sovint amb les noies no és tan imprescindible, però sí, amb les noies dèiem la setmana passada, que era molt important que no es fusionessin amb l'amor romàntic, que no es fusionessin amb la necessitat d'ajudar, que no creiessin que elles tenen molta més obligació de fer, d'ajudar, d'escoltar, que no pas un noi. Arribats aquí, i aquesta és la penúltima de gènere, perquè ara entrarem en temes de classe social,
A mi em fan pena molts nois que molts anys després de tenir un amic no saben res d'ell, perquè no saben dialogar. El que fan és activitats juntes amb els seus amics. Juguen a futbol, a la play, però no es pregunten quines són les teves pors, quines són les teves esperances, què t'agradaria ser. Si tu tinguessis la possibilitat de fer la cosa més atrevida del món, és a dir, no comparteixen el cor, només comparteixen activitats. I en aquest sentit, tot el que pugui ser ajudar els nois a obrir el seu cor seria fonamental. O una altra cosa que em sembla fonamental i és un altre repte concretíssim. No sé si heu observat algunes microviolències, però algunes no són tan micro, de com es fan els equips al pati. Moltes vegades al pati hi ha unes persones que s'han autonomenat líders, que són els que manen, els que tallen el bacallà i que diuen tu amb mi, tu amb ell, tu amb mi, tu amb mi. I hi ha tota una sèrie de gent que no vol jugar perquè la mateixa forma de fer equips és simplement humiliant. Us ho plantejo perquè és tot un repte per dir, us n'heu adonat de com fem equips? I això, quines dificultats pot tenir? Com ens pot fer sentir? I si ens fa sentir així, tu t'agrada que la gent se senti així? I què podríem fer per canviar-ho? I l'última cosa seria no deixar passar cap expressió misògina o homòfoba o LGTBI-fòbica. Moltes vegades els nois construeixen la seva masculinitat en contra. En contra de què? De les persones LGBT i en contra de la figura femenina. És una forma molt errònia. I no estic fent teoria, Estic descrivint frases que podem sentir a l'escola quan un diu, per exemple, ex és de nenes. Què vol dir ex és de nenes? És una frase clarament misògina. Ex és de nenes vol dir que les nenes fan fàstic? La teva mare no és també una nena? La teva mare fa fàstic? La teva àvia fa fàstic? Ens podem permetre dir això? Per què ho diem, això? Com se sentiran? I a partir d'aquí, nosaltres podem investigar, no? I un repte, a part d'això, que és relativament senzill, un repte que podeu plantejar al vostre claustre. Si a la vostra escola, al vostre institut, això és a les escoles, però es nota molt més als instituts. A les escoles es nota d'una forma molt més suau. Si a la nostra escola només són visibles les identitats heterosexuals i cis, és a dir, persones que han nascut amb un cos com a masculí i femení i amb el qual s'identifiquen i, per tant, no són persones transgèneres, si només són visibles aquestes identitats, és que el teu centre no és segur. Perquè jo estic segur que al teu centre hi ha nenes i hi ha nens que s'autoidentifiquen com a trans, com a lesbianes o com a gais. Però si no ho poden dir, és que la teva escola no és segura. Però ara faré encara i això ho has de dir al claustre, però ara faré encara un pas més enllà. Jo no sé si la teva escola, jo no sé si el teu institut és segur pels profes que no són heterosexuals o que no són cis. I, per tant, això ens planteja un repte a la nostra escola. Podem mirar cap a una altra banda, però seria erroni. Permeteu que, amb aquests últims 10 minuts, plantegi uns reptes des del punt de vista racial, cultural. Mireu, hi ha un llibre que és molt interessant, que és aquest de Com ser antiracista, que jo vaig fer un resum, vaig anar extraient cites de les frases que ens semblaven més potents i que ens podien ser més útils a nivell personal, però també a nivell d'escola, per pensar. I
extret el PDF i demà el penjaré com un material extra a l'àrea de l'alumnat, a l'àrea d'aquest curs, juntament amb el vídeo, amb l'àudio i amb aquesta presentació. I aquí jo volia fer aparèixer algunes. Aquestes frases que surten aquí dalt no són meves, són del Ibram Kendi, que és una persona de pell negra que viu als Estats Units. Moltes de les coses que diu no encaixen en la nostra cultura. Però si som capaces d'adaptar-les, ens donen unes pistes bestials. Ell diu, per exemple, i us passaré, és un PDF que de 5 o 6 pàgines només, tot ple de cites superpotents perquè ens poden fer reflexionar. Ell diu que les idees racistes provoquen en la gent no blanca un pitjor concepte de si mateixa i això les fa més vulnerables a les idees de racisme i d'odi. I les fa, a més, obtenir pitjors resultats. I això significa que totes les persones no estàndard, a nivell de cultura, a nivell d'ètnia, a nivell d'origen, estan patint això a les nostres escoles. I si nosaltres no ho tenim present i els tractem igual que els altres, la nostra serà una escola mixta. I si és una escola mixta, és una escola que no ajuda. Repte. Preguntar al nostre alumnat, parlar d'aquests temes. Igual amb aquell PDF podreu treure alguna frase i llegir a la classe sobre discriminacions. Això coneixeu algú que ho visqui? Això ho has viscut tu? Saps d'algú que ho estigui vivint? Com es nota que et discriminen? I com es notaria a l'escola les idees racistes? I quan hem parlat d'això, que per mi és tot un bloc determinat, quan hem parlat d'aquest, hi ha un altre pas més enllà. Jo els diria que unes persones són agredides, però que elles no són les que tenen el problema. Que les que tenen el problema són les que miren. Ho dic perquè fent memòria, recordo molts infants que he tingut al llarg dels 25 anys que he estat a l'aula. I l'altre dia recordava un infant que era divertidíssim, preciós, supersimpàtic, un noi negre que es deia Abubakar, negre i musulmà, i català, òbviament, que era una cucada. I me'n recordo que quan era petita, a vegades ja el vaig tenir a educació infantil, li deia, ai, el meu bombó, perquè era negre, negre. I bombó era aquesta idea, no? I a vegades deia, negre i tan bo, i tan tendre, perquè ell havia de fer les paus amb el color negre. Però ara, jo no sé si al llarg de la seva escolaritat, i no sé si educació infantil hagués estat un bon moment o no, i de quina manera plantejar-ho, però segur que durant primària sí. Ell havia de saber que quan era petit era com un bombó, però que quan fes gran faria por. És molt fumut tenir un cos que quan creix faràs por. I llavors tindria mirades que l'agredirien, mirades que el posarien en dubte. I hauria de saber que ell no estava malament, que el que estava malament és el que mira així. I això de la violència, justament... perdó, i això val la pena de creuar-ho amb gènere i classe social, perquè no és el mateix ser un noi negre que una noia negra, no és el mateix ser un noi gitano que una noia gitana, no és el mateix ser un noi gitano d'una família que té una parada al mercat, que un noi... M'explico? La classe social i el gènere intervé i per tant val la pena de tenir-ho present. Però justament això que estava comentant de l'Abubakar, no? Hi ha una altra cita en aquest llibre que parla sobre joves no blancs, evidentment. Bé, el llibre parla sobre joves negres, jo ho he traduït per joves no blancs, ja està. Per joves no estàndards. Que creuen que està bé ser temuts. Creuen que està bé fer por. Com si la por fos com si la por o el mèrit fos seu. I aquí hi ha tota una sèrie de reptes. Això és molt més segurament de secundària. És guai fer por? Per què algunes persones volen fer por?
Quin dolor tenen les persones que volen fer por? Què estan compensant? Et passa a tu, a vegades? On? Quan? És bo per a tu o pels que... És bo per a tu... És bo per tu mostrar que t'odi... No m'he explicat bé aquesta frase està fatal, Però és bo per tu construir-te com una persona a la que els altres han de tenir por? T'ajuda a tu? Què t'ajudaria? Fixeu-vos que en realitat estem retornant a una pregunta que és clau, que és la pregunta de qui vols ser. Jo sé que, a la zona de l'alumnat penjarem el resum d'aquestes idees força i el repte és que les dugueu a classe. Aviam, a la millor vosaltres treballeu en una escola on la taxa d'immigració és diminuta, on la taxa de diversitat és diminuta. Doncs treballeu perquè puguin viure en un món on la diversitat existeix. Però si vosaltres viviu en aules amb una diversitat molt gran, pregunteu-vos, la meva escola és mixta? És a dir, estic tractant a tots igual i per tant tracto igual als diferents i per tant eternitzo la diferència? I per tant, repte, puc dur això a classe? Els puc ajudar a que pensin què és el que passa? T'agrada això que passa? Què faràs per cuidar-te? I per tancar, la pregunta clau, que l'he començat al principi però continua ara, no importa que sigui de gènere, sigui de classe social, sigui d'origen de les famílies, la pregunta és qui vols ser tu? Què vol dir ser una dona de veritat? Què vol dir ser una nena que pagui la pena? Què vol dir ser un home que valgui la pena? Què vol dir ser un gitano que pagui la pena? Què vol dir ser una gitana? Què vol dir ser un musulmà? Què vol dir? I ajudar a que ells pensin críticament i a saber que encara que tinguin idees diferents a les de la seva família no les traicionen. Pensar críticament, ho he posat a propòsit en aquesta penúltima diapositiva perquè just és el tema que comencem a l'últim trimestre. L'últim trimestre tindrem 3 sessions de com ensenyar a pensar. És bestial com ensenyar a pensar. Però en tot cas, jo ja estic tancant perquè són i 59 i m'agrada ser molt puntual i tanmateix acabaré a 1 minut. El gènere, la classe social i la raça marquen el nostre alumnat. Per favor, situeu-ho al centre del que passa, perquè us ajudarà a entendre moltes coses. Molts resultats acadèmics milloren quan l'escola és amiga i jo soc amic meu. I tot allò socioafectiu incideix en els resultats acadèmics i en la conducta. Per tant, fer-nos amics no només significa tot el que vam dir amb el primer trimestre, que eren temes individuals. També implica un tema col·lectiu. Treure el vel de la desigualtat. Animar l'alumnat a posicionar-se per cuidar-se. I fer-li entendre que aprendre és cuidar-se. Perquè l'escola és la teva amiga. Sento les campanes de l'església d'aquí al costat. Senyal de que és l'hora. Aquí nosaltres tanquem aquesta sessió, ens veurem el 6 d'abril, on obrirem el tema dels valors. El 6 d'abril és la propera, I si no, quan aneu a danielgavarro.com en tema d'educació, entreu al curs, ja ho veureu,